I obrim una altra vegada la consulta, donant la benvinguda a la nostra psicòloga aquí en construcció, Ivet Merín. Bon dia, Ivet. Bon dia. Què tal? Com ha anat? Molt bé, la setmana ha anat molt bé. La setmana ha d'anar bé, sempre, la setmana. Sí. Sempre. I encara que falle, és que se fan molt curtes les setmanes. És veritat, eh? Ja no el cap de setmana, que també, sinó la setmana. És que és la setmana sencera, ja de cop i volta, ja una altra vegada, ja són Nadals. Sí, ja... no me'n parles dels Nadals, que ja vull posar l'arbre. Ja vols posar l'arbre? Ja vull posar l'arbre. Jo m'he posat ja l'americana i jo ja vull posar l'arbre. Jo estic de intentar retrasar-ho tot al màxim. Retrasar-ho tot al màxim. Perquè si no és que jo poso l'arbre de Nadal un mes abans, és com dir, ja és Nadal? Ja és Nadal, saps? I tot el rato ja vols Nadal. I dic, que... Però bueno, cada uno que se lo cocina como quiera. Total. Les coses. El temps passa ràpid si tu passes bé, diuen. Més lento, no, també és més lento quan és més intens. No, com va això? Quan més intens és el que estàs vivint, tens la sensació que com que més coses estàs vivint al moment... Ah, bueno, més intens en plan... En plan viure, trist, en plan mal. No, en plan bien. En plan bé, doncs llavors te passa molt ràpid. No, però per exemple, quan te'n vas de viatge, una setmana, si és un viatge d'aventures tal, se fa intensa. I dius, hola, ja fa una setmana. Se te passa ràpid, però després penses que el primer dia... Ui, el primer dia va ser... Saps el que te vull dir? Ja, bueno, però mira, les seccions nostres a mi se'm passen superràpid. Això és perquè estic bé. Està molt bé. I avui anem a parlar d'una cosa que jo recomano a totes les parelles que prestin atenció, perquè anem a parlar de què és una bona parella. Sí, bueno, parelles i no parelles, no? I no parelles, relacions personals. Exacte, persones que en algun moment volen tenir o tindran una parella, o persones que ja la tenen o l'han tingut. O l'han tingut. No? Per a tothom. Perquè, explica'm, per què volies parlar d'este tema? Que abans m'ho has explicat i m'ho has explicat molt bé. Sí, perquè el trobo superinteressant, perquè, bueno, jo que estic molt posada al món de les xarxes, no? I tema conferències, formacions i tal... Ostres, me n'adono que sempre estem parlant de què és una relació narcisista, què és una relació tòxica, què és un apego insegur, què són les manipulacions, i sempre acaba tot com, si te manipulen, solta, si sou incompatibles, solta, no? Sempre tot va com a cap a lo ruïn, cap a lo que no tens que tenir o no tens que fer, però, i qui ens explica què és una relació sana? Clar. Què és seguretat, no? Que sempre ens diuen, tot lo que és dolent, per identificar lo dolent, però no te diuen lo que és per identificar lo bo. No, una parella bona. Clar, llavors jo com ho comparo? Com sé si el que jo tinc és dolent o tan dolent? O és que realment també tinc coses bones? Però també partint de que no existeix res molt bo. Molt bo, molt bo no existeix. La perfecció no existeix. No, i menys mal. I menys mal. I entre parelles, encara menys. Menys mal. Menys mal. Quina és la primera característica de parella bona? Pues mira, una característica superimportant és la valentia. I tu diràs, com la valentia? Sí. No? Digue, sí. O sigui, jo sempre dic que si tu no ets valent, no et pots enamorar. Pots tindre una relació, però no et pots enamorar. Per què? Perquè per enamorar-te, volies fer-me alguna pregunta? No, que jo són les dues coses que no tinc. La valentia és ni enamorar-me, em va costar molt enamorar-me perquè no tenia la valentia de dir-li a una persona... Que m'agrades. Ah, veus? També és falta d'autoestima, això. Aquí ja... Clar, aquí ja tindríem una conversa molt llarga. Ja. Clar. Ara, una vegada vaig obrir la barrera... Ja dale està, la, no? Dale la valentia a todo. Ja va sortir tot allí. Sí. Però és veritat que està la barrera aquesta, la valentia, que... Total. Clar, la valentia. Que com ho poden identificar les persones? Pues mira, tu per a començar tens que voler... conèixer la persona. Tens que voler mostrar-te tal i com ets i tens que voler, ojo lo que vaig a dir, patir. És a dir, no és que vas a passar-te malament, sinó que quan tu ets valent, tu saps que allò pot anar molt bé i et pots enamorar, o pot anar malament, no encaixeu, no sou compatible, les coses no van bé i ho has de deixar anar. Per què? Perquè si no hi ha valentia, llavors hi ha dependència emocional, no? Vale. Ja comencen a haver coses des de la no disponibilitat. Quan engeguem relacions des de la no disponibilitat, no són sanes. Vale. Per a qui sigui sana, ha d'haver valentia. Vale. Ha d'haver un saber realista de que jo te mostro com sóc, sense cap tipus de personatge, no tinc temor a no agradar-te, jo me mostro com sóc i t'he d'agradar. Ui, però això crec que tothom peca molt al principi. Molt. Perquè quan estem enamorats... intentem simular el qui som de veritat. Exacte, i per això
hi ha tantes relacions avui en dia de dependència. Perquè tu m'ensenyes algo que tu vols. És a dir, tu creus que jo m'enamoraré de tu si tu actues d'una determinada manera. Llavors jo, efectivament, no, la pòssima va bé, me la minjo i m'enamoro. Què passa? Que arriba un punt, fica-li 3 mesos, normalment, en què jo veig la teva part real i dic, ostres, això jo no ho havia vist abans. No, eres així. Ostres, això no m'agradava, però llavors ja tinc dependència. Clar. I ja me quedo i començo en excuses. Bueno, va, no és tan greu. Bueno, va, és igual. Pues hi ha moltes relacions així. Clar, saps? Clar. Si hi hagués valentia i hi hagués vulnerabilitat, mos mostrem com som des del minut 1, a veure si encaixem, i tenim moltes converses de creences. Escolta, tu què penses de la política? Tu de quin partit ets? Tu què penses dels animals? No sé, si diguéssim les coses de les creences que pensem, dels valors que tenim, dels objectius de vida, pues podríem saber més ràpidament i més eficientment si som compatibles i som amics abans que parella. No? Així que el primer és mostrar-se un tal com és i tindre la valentia de mostrar-ho. Correcte. Perquè si no estem enganyant. O sigui, estàs fent publicitat, estàs fent una falca publicitària d'aquestes de xampús i tot això que t'adulteres més, no? Ets com la fotografia d'un McDonald's, d'una hamburguesa de McDonald's. Sí. Estàs dient, sóc aquella fotografia, prepara't, total. Mira que pinta més saberosa que tinc, i després a lo millor ets un tros de cartró amb un ancià més normalet i amb un formatge que no es desfà tant com total. El que has mostrat, no? Sí, sí, el que esperes és el que reps, no? Estic flipant en aquest exemple que acabo de donar. És guai, eh? Sí, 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 sí. Ara la gent quan anirà al McDonald's, mira... Tothom, jo ho faig, jo quiero aquella, No quiero la... Estan fent publicitat, sense voler. Bueno, pues el burger o el Five Guys o el que sigui, tot això de menjar ràpid. Qualsevol. Sí, sí, sí. Aquest és un punt. Sí. Valentia. Molt bé. A l'hora de conèixer. Sí, anem al següent. Sí, al següent. Confiança. Confiança. La confiança no és jo confio en tu i avant. Sí. I tu me mentixes i llavors el problema el tens tu. No, no. La confiança és un tema mutu. És a dir, tu has de ser confiat, però tu també has de saber generar confiança. Anem a explicar això. La confiança porta coherència, ¿vale? Jo he de ser coherent entre el que sento, el que dic i el que faig. Molt bé. Tres coses importants. Si jo no sóc coherent, semblarà o no semblarà perquè serà real, estiré mentint, estiré ocultant informació o estiré simulant algo que realment no sento i no sóc. Clar. Tot això va molt agafat de la mà del que hem dit abans. Clar, llavors aquí hi ha desenganys. Sí. Perquè jo, si tu me dius una cosa i jo sóc innocent, que és el que hauria de ser tothom, innocent, i confio en tu, i tu fas una cosa diferent, llavors jo tenia l'expectativa del que tu m'has dit, però has fet una altra cosa. Llavors aquí ja no hi ha confiança. I tu diràs, home... I veig si la confiança se trenca quan hi ha una infidelitat o hi ha una mentira. No, no, la confiança se trenca molt abans. La confiança se crea i es trenca molt al principi, també. Saps? Sí. Jo he de saber que el que tu m'estàs dient està subjecte a canvis, a modulacions, i mos hem d'adaptar. Però ha de ser coherent. Saps el que vull dir? Sí, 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 sí. O sigui, sinceritat, sobretot sinceritat. Sí. Cap a un i cap a l'altre. Sí. I ja està. Sí. No és fàcil, eh? No, perquè si jo no estic treballada, com sé el que jo vull? Clar. Com sé el que jo t'ho puc oferir a tu? Clar, és això. Llavors jo t'enganyo perquè jo m'enganyo, saps? Autoestima, torno. Al final arribem una altra vegada a una autoestima cap a un per a saber mostrar-te i dir-te les coses. I també suposo que és deixar-ho ben clar des d'un principi i tot. Clar, però què deixes tu ben clar si tu no saps exactament qui ets i què pots aportar? Tu nombres autoestima. Clar, jo l'autoestima la poso... L'autoestima és com una piràmide, saps? I veig de l'autoestima hi ha com a cosetes, diguem-ne. Sí. Pots estar l'autoconcepte, la imatge que jo tinc de mi mateix, com jo em definixo, saps? L'autovaloració, l'autopercepció... Si tot això no va bé... Quan arribem dalt de l'escaleta, a la cúspide, que és l'autoestima, pues allí veiem que aquesta persona, o un de nosaltres, no, la tindria baixa. Molt bé. Però la té baixa perquè té moltes coses que afecten, saps? Perfecte, sí, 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 sí. Llavors és directament influenciable totalment, sí. Valentia, hem dit una, sinceritat. Confiança. Confiança, perdona, confiança. Exacte. Tercer punt. Seguretat. Seguretat. Sí. Seguretat de què?
aquí sí que rescato el que acabes de dir, sinceritat, eh? Seguretat en què, si jo tinc seguretat entre el que jo vull i el que jo faig, jo t'aportaré a tu seguretat, saps? Saps allò de que les relacions estables denoten avorriment? Pues no és avorriment. És que no és una muntanya russa. No hi ha patiment, per tant, hi ha bastanta calma, tot se pot parlar. Respecte en què, si tu tens un projecte de vida que veig que te fa molta il·lusió i jo me puc adaptar, jo m'adaptaré. És a dir, jo respectaré i te motivaré perquè a tu allò te funcione. Però ha de ser recíproc, això. Exacte, clar, ha de ser recíproc. Jo tema molt del que tu m'has proposat i tu proposa que també m'adaptaré i... Saps que això és una de les bases molt importants als que fem impro, teatre improvisat? Ah, sí? És l'acceptació. I és per una qüestió de continuar el camí. Si una persona, un actor, improvisa i li diu a l'altre «Vámonos a la piscina», vale, l'altre haurà de dir «Sí, anem a la piscina, però podíem fer això més». I l'altre diu «Vale, sí, anem a la piscina, farem això més i anirem afegint». Per què? La història avançarà. Perquè si al principi un diu «Anem a la piscina», l'altre diu «No, no anem a la piscina». Sí, anem a la piscina. No, anem. Te quedes al final al mateix punt. Molt bon exemple, eh? M'ha agradat. Sempre te quedes. Si tu vas negant el que diu un a l'altre, però si tu acceptes i li vas sumant i viceversa, la cosa sempre va tirant cap endavant. És un dels trucs que tenim els que improvisem. Pues mira, tot i ser realista, seria una metàfora molt bona, no? D'una relació, al final. Si un... està en creences absolutes, no?, que se'ls diu, creences o veritats absolutes. No sé si has sentit mai que algú te diu «Tu tens la veritat absoluta de tot o què?». Sí, moltes vegades, no? Per la manera en què parles o defenses una idea, no? Exacte, que és la rigidesa, no? Llavors, no hem de ser rígids, hem de ser segurs i confiables. Sí. Llavors, hi ha una altra cosa aquí important que m'agradaria dir dins de la capseta de la seguretat, que és el tema de l'espai propi. Ojo en l'espai propi individual. Allò de que cadascú hem de tindre el nostre espai dins la relació, ja m'entens? Sí, però ha de ser una relació d'interdependència, és a dir, tu tens el teu espai, jo tinc el meu espai, però són confluïbles, són compatibles. Que tu pots compartir... Sí, el meu espai no és exclusiu, però sí que puc gaudir d'ell. Vale. És a dir, quan la persona vol un espai molt individual que l'altre no el té o no el respecta, aquí hi ha problemes, saps? Vale. Hi ha persones que aquí sí que on aniríem al tema que treballarem molt en les nostres seccions del narcisisme, i és que quan una persona té trets narcisistes té un excés d'individualitat, saps? I això no és bo. Vale. S'ha de saber respectar l'espai individual, però també saber limitar-lo. Claro, saber com fer-ho. És dir, este és el meu espai individual, no entres mai, que és meu, no? Entra, perquè també al final li donaràs també, de certa manera... una fiabilitat i una, no? I tot cap a ella. És meu, però si vols passa i contempla el meu espai. No m'agrada el cinema, només espera a mi. Ah, però vine a veure una pel·lícula, jo, no? És anar... Sí. Que cada un obri. És veritat, és veritat. Ei, pues de moment estic fent un pleno, M'estic sorprenent. Vas bé? Sembla que això ho haguéssim preparat i tot. Sí, no. Que haguessis presat punts abans. Un altre punt més per a saber que aquesta parella és bona. Vale, este punt és compartit. Seria la honestedat i la claretat. Vale. Vale? Tu has de ser honest, que aquesta paraula la sabem tots, no? És a dir, en sinceritat, no? En vulnerabilitat, en innocència, però també has de ser clar. És a dir, com s'explica això? Pues que jo, quan te comunico algo a tu, que ets la meva parella, jo t'ho comunico des de la intenció d'expressar com jo em sento. No de senyalar-te a tu ni de pretendre que tu canvies. Clar. Hi ha moltes persones que diuen, jo soc supercomunicativa, Ivet, i quan li dic, posa'm un exemple, o jo els veig en teràpia de parella, no és comunicativa, saps? És impositiva, autoritària, està expressant la seva necessitat de que tu has de canviar per a fer-me feliç. Clar. Això no és honest. Això és molt difícil, eh? Sí. Això és difícil perquè cada un té clar el que vol ser. Clar. I es pensa que el que... Això és narcisisme, suposo, no? Diu, jo sóc així i jo crec que, com sóc jo i la manera en què he vist jo és la millor manera perquè és la que m'han ensenyat tota la vida. Sí. Fes-ho igual que jo. I a lo millor la contraio, no? Pues... No? Jo què sé, mira, vaig a fer temes personals meus, eh? Jo sóc molt ordenat i la meva parella és molt desordenada. I jo crec que ser ordenat és millor
que ser desordenat, perquè ser ordenat trobes més ràpid les coses i no te n'oblides de les coses, etc. I la meva parella diu, no, és que ser desordenada fa que pues, no tingui que perdre el temps ordenant les coses i pugui viure millor cada moment. I crec que els dos tenim la nostra raó, de la nostra manera. Exacte. Però jo crec que si és ordenada, pues, seria millor per a tots. I ella suposo que si ella pensa que jo sóc desordenat, pues seria millor per a tots. I és, no, estos puntillos. Clar, segur que gent que ens està escoltant està en la teva mateixa situació. Sí, sí. Llavors, aquí hi ha factors importants. Un, lo respecte, no? Jo respecto que tu siguis així i jo me respecto a mi que jo sigui així. Les dues opcions són vàlides. Cadascú actuarem com tenim de naturalesa, però després arribem a un acord en parella de les coses comunes de casa, com volem que estiguen. Llavors, això és important. Tu a la teva vida individual podràs ser molt ordenat i la teva parella a la seva vida individual podrà ser molt desordenada, però en els aspectes comuns o de convivència hauríeu de tindre acords establerts. Un punt establert. Exacte. Pues aquí hem arribat. És que som l'hòstia de parella. Estigueu, pues superbé, eh? Ni los Beckham, ni los Angelina, ni res d'aquests, sí, eh? Sí, sí. Clar, està bé, perquè aquí molta gent té problemes de comunicació. Que dic que no és fàcil, eh? Que sempre hi ha la discussió de... ¿Dónde están las meves ulleres? I jo, ah, pues l'haguessis ficat al teu puesto. Sempre pullita, está... no? Estan les pullites, estan les pullites. Claro, la pullita no és sana. Estan les pullites, estan les pullites. Claro, ja ho sé, ja ho sé. No són perfectes, tampoc. No, però vull dir, hi ha gent que és molt passivo-agressiva. Ja. Yeah. Saps? Tu sabràs. Clar. Què et passa? No sé, no res. Això és passivo-agressiu, saps? Això no sap. Què et passa? Si tu me preguntes, jo te responc. Jo t'hauria de respondre, saps? Jo t'hauria d'explicar què em passa. On estan les ulleres? No ho sé, carinyo. No ho sé. Vols que t'ajudi a buscar-les? Vols que t'ajudi quan acabi de fer el que estic fent? Sí, sí, sí. Així hauria de ser. Sí, hauria. A vegades això, eh? A vegades sí. Va, animem a la gent que sigui així. És molt difícil perquè depèn de l'estat d'ànim en què estigues en aquell moment, que també dius, ara no. Ja, ara no tinc espai. Ara no tinc espai per trobar les teves ulleres. No tinc espai mental. Les has perdut tu, no? I acabes al final tirant la pulla que no toca. Sí. Però bueno, que som humans, també. Sí, sí. Però s'ha de cuidar més, s'ha de cuidar. Mira, aquí tinc menys 0,2. Bueno, va, però vas bé, ja va, tirant, sí. Vas bé. Què més? Ostres, la cooperació, ser un equip. Ah. Superimportant, no? Sí. Ara que acabes de les ulleres, ho podríem haver exemplificat. Sí, ser un equip, sí. No? Què podríem fer? Sempre per a ser un equip ha d'haver aportació dels dos. No s'hi val allò de, ah, no, és que ell o ella, no, és molt organitzat i a mi ja em va bé que ho organitze i a ella li agrada organitzar-ho, eh? Això no va bé. No. S'ha de ser sempre un equip. Què vols fer, què volem fer, i sempre arriba a acords. Una parella que arriba a acords sense discutir-se, conversant, hi ha converses incòmodes, existeixen i han d'existir, però no discussions. Una discussió se definiria com crits, insults, pullites, imposicions, no? I si això no apareix, però hi ha incomoditat en la conversa, doncs llavors estaríem parlant d'una conversa, saps? Vale. Llavors se tracta d'això, de que se puguen tenir converses incòmodes i dins d'esta incomoditat, en calma i en molta assertivitat, dir, vale, doncs a quin punt arribem en comú, no? Vale. Com ho veiem? Molt bé. Per exemple, te vaig a ficar un exemple. Sí, posa'm. Així clarificat. De... Pues a mi, algo que està molt a l'ordre del dia. Sí. Del teu dia potser no, eh? Però així de xarxes. A mi, si tu poses un me gusta a qualsevol, per mi això és una microinfidelitat. Ui, jo he sentit això, no m'agrada. La gent que ho fa. I l'altre diu, pues per mi no, t'aguantes. Clar. Perquè jo no li dono este sentit. Clar. Llavors què fem? Jo li continuaré ficant me gusta. Llavors estàs invalidant com jo em sento. Pum, aquí hi ha una discussió brutal. Clar, perquè al final els dos tenen una certa raó en tot. Clar, no? Com se resoldria això sent un equip? Te sentes i és un... Exposes... Carinyo, o com li vulguis dir. Sí. A mi, quan tu poses, quan tu tens este acte, a mi me fa sentir d'esta manera. Clar. I em fa sentir d'esta manera perquè jo ho interpreto així. Fixa't que jo estic parlant de mi, no t'estic atacant. Ja. Llavors puc arribar molt millor a tu. Li estàs mostrant primer el teu problema, que és el que sents quan passa això. Molt bé, i la meva vulnerabilitat. Potser és un trauma meu, potser és una ferida meua, potser tu no ho estàs fent mal posant-me gustes, però és que a mi em fa mal per algun motiu i vaig a veure quin és el motiu. Llavors la següent cosa seria, tu me pots acompanyar en això? Tu com ho veus? Què podríem fer? I aquí l'altra persona, si és empàtica
i té responsabilitat afectiva, pues t'hauria d'agafar de la mà en sentit figurat i literal, no? I dir-te, pues, vale, de quina manera te puc fer sentir millor, te puc acompanyar, sempre i quan sigui també respectant els meus límits com a persona. No invalidant-me. No sé si m'he explicat bé. Sí, t'has explicat bé. Vale. És difícil perquè sempre les conversacions entre humans, pues, al final sempre cada un vol portar, però al final el que dius tu és empatitzar amb la persona que està al costat i viceversa, és empatitzar-ho tot junt. I que i que un like, no deixeu mirar el like, digueu-vos t'estimo a la cara, no fiqueu likes ni res. Clar, sí, cadascú li donem una interpretació. Sí, però que és curiós, perquè són problemes d'ara, no? Això que ho has dit i ho he sentit amb moltes parelles joves que estan en el tema aquest de que mira que has ficat el like i a mi no, i no sé o què. O perquè reacciones a aquesta persona i que la coneixes. I ojo que tot és vàlid, perquè també estem molt disponibles. Lo respecte, moltes persones a nivell presencial lo sabem tenir encara, no? Però a nivell virtual no. No, a nivell virtual mos pensem que som unes altres persones. Sí, dius, però és que virtualment també tu allí està el teu nom, saps? Clar, és que la gent no és conscient, però és que fas el mateix mal. Exacte. Si no, hem de parlar de bullying i com està afectant el bullying a les pantalles. Clar, i després està la tercera persona en qüestió, a la que tu li poses me gusta, que tu no saps quina interpretació també fa dels likes. I canviant de tema, l'agonia que fas ficant un like sense voler. Oh, m'ha passat això, que estàs passant així i de cop i volta tic-tic. No, ai, ara què? Ara li he ficat dos likes, ara es pensarà que jo m'agrada o que no sé què. Total, i quan estàs xafardejant un perfil d'algú que no voler seguixes i de cop i volta i de cop li poses i quan li treus, espero que no se li vegi quan se li treu un cor o no. Quina és tonteria? Perquè al final és una tonteria, que és un cor i ja està. Però li donem un sentit cada un diferent. Un sentit, és veritat. Però això és tan important, la comunicació, no? Perquè comunicant-nos podem arribar al següent punt i últim. I l'últim, sí. Que és la comprensió. Vale, comprensió, què és la comprensió? Clar, però la comprensió seria això, no? Jo escolto el que tu em dius des de la teva vulnerabilitat i ho valido. Ho valido, t'acompanyo, hi ha motivació per entendre't, saps? I hi ha intenció també per a això. Llavors no serà un atac i un contraatac, sinó que serà una comprensió neta, molt saps? Això és molt important. Llavors això afavoreix molt la comunicació. Si tens aquests aspectes, no són els únics, però són bastant importants, pues podries estar davant d'una relació sana en una parella bona per a tu. Pues relació sana, ja teniu els ingredients per a estar en aquesta relació sana, viure amb parella o amb amics, perquè les relacions no només tenen que ser sentimentals, tenen que ser d'amistat i de família. Sí. I compartim-ho, que a més vivim en una època en el que només veus gent que es baralla i gent que se confronta i gent que diu que pensa diferent. Siguem sants entre les relacions. I tot això gràcies a Ivet. Ivet, moltes gràcies. Que bé, gràcies a tu també. Que te siguis a les xarxes socials. Recorda on s'han de posar en contacte per si volen alguna cosa i que tu els hi ajudes. Vale. Se poden posar en contacte a través de la pàgina web www.psico-activat.com i a través de la meva xarxa social ivetmerin.psicòloga. Ivet, que passis molt bona setmana. Igualment. Adéu. Adéu.